Alla, ella mi arrapengiui, am tocu peuinas. Alla, amiam filui, mi deixu rallisca. Alla, inias tirui, sumiu all'infinit. I alla, ami ream filu, i sum ric per sota el nas. Qui sóc? Ui, que bé! Quins nens més intel·ligents que tenim! Molt bé! De totes les nenes que han existit en la història de la humanitat, la Laia és la que millor esborra les pissarres de la classe. Les esborra de dalt a baix, de dreta a esquerra, d'esquena, sense mirar, traient la llengua, fent sorolls de granota. La Laia pot semblar una nena normal, però no ho és. I sabeu per què no ho és? Perquè la Laia amaga un secret. Un secret. Un secret. El dia que comença aquesta història, la Laia és a classe amb el seu germà Roger i 20 nens més. Quan de sobte... Senten un soroll que no han sentit mai abans a cap classe. I llavors... La porta de la classe s'obre de cop i entra un monstre gegant fet d'escuma de xampú. El monstre obre una boca gegant i monstruosa i crida amb veu de mastegar pedres. Busco la princesa. Sóc gros, sóc entremaliat, sóc un monstre horrorós. Sóc gros, sóc entremaliat, sóc un monstre esponjós. Busco la princesa. Que surti la princesa de xampú ara mateix. Tots els nens han deixat de fer-li cas al professor i ara l'únic que fan és mirar el monstre i xerrar entre ells. La Laia ha quedat en silenci perquè de sobte ha recordat una història que va sentir explicar un dia als seus pares quan ella s'havia amagat sota el seu llit. Resulta que fa molts anys els pares de la Laia van tenir un bebè. Un nen superbufó que es va dir Roger. Però clar, els pares de la Laia sempre havien volgut tenir bessons per poder-los vestir igual, per poder-los pentinar igual, i perquè així cada bebè sempre tindria algú amb qui jugar. I és clar, quan estaven a l'hospital, van decidir anar a parlar amb el doctor. Preferim tenir bessons, doctor. Volem una germaneta pel Roger. Però no una germaneta qualsevol, sinó la germaneta més preciosa del món. Mirin, jo no els puc ajudar. Ni ningú d'aquesta ciutat, ni ningú d'aquest hospital. De fet, només hi ha una persona a tot el món que els pot ajudar. Però viu en un país molt llunyà. I volen que els hi digui com es diu? És la fada del xampú! I ja us donaré la nena més bonica que us pugueu imaginar. I així el Roger tindrà una germana bessona amb qui jugar. I vosaltres els podreu vestir iguals. Que bé, li direm Laia. Laia i Roger. Roger i Laia. La Laia serà la nena més bonica que us pugueu imaginar. I la bessona més bessona de l'univers. Tadà! Tadà! Perquè totes les bones històries sempre
tenen un però. Quan jo la reclami pel regne del xampú, ell haurà de tornar amb mi. La Laia és molt valenta, la Laia no té por, ni monstres ni tempestes, no li treuen la son, no li treuen la son. Per donar-li les gràcies l'alcalde l'ha trucat, li han fet una estàtua i una festa amb molts petards. I mentrestant la Laia no s'acaba els macarrons, en Roger no la pessiga, ara li fa petons. La Laia és molt valenta, la Laia no té por, ni monstres ni tempestes, no li treuen la son, no li treuen la son, no li treuen la son.